Tot el que heu plantejat és allò que realment necessita el nostre país. Una aliança efectiva entre les administracions locals i la Generalitat, entre els ajuntaments i la Generalitat, per tal d'impulsar un procés d'innovació que vagi molt més enllà de les fronteres que habitualment ha anat la innovació, que ha estat molt, molt circunscrita moltes vegades a uns centres d'investigació, a uns espais molt determinats. La innovació no és una qüestió d'un laboratori, és una qüestió que ha d'impregnar tota la nostra acció i això efectivament fa que estiguem parlant d'una nova cultura per la innovació. I aquesta nova cultura per la innovació és el que hem de produir tots junts. Vivim temps difícils, o són per la irresponsabilitat i avarícia d'alguns, però també perquè el món canvia constantment i no va parar de fer-ho amb més rapidesa que mai. Per això, i perquè l'única manera d'afrontar el futur amb garanties d'èxit és treballant per inundar la societat valenciana de cultura innovadora. Avui, amb la signatura d'aquesta aliança, que compta amb l'aval de la Generalitat, marquem un abans i un després. En Vila-real hem aconseguit crear un potent ecosistema innovador i una societat civil unida, al voltant de la idea de que la innovació és cosa de tots i totes. En la província de Castelló, les nostres empreses internacionals ceràmiques i auxiliars, turístiques, agrícoles, comercials, de base tecnològica, han fet un gran esforç per afrontar el futur amb optimisme. Però sols no poden afrontar els reptes del futur. L'aposta del nou govern valencià i el seu president és fonamental per a l'èxit. Les empreses interactuen i es nodreixen de persones que viuen en els nostres pobles, en els quals la cultura de l'emprendedoria, la innovació, l'esforç i la ciència no apareix de forma espontània, fruit dels efectes d'un model econòmic pervers basat en la influència, la venda de fum o l'èxit ràpid. Així és on els ajuntaments, l'administració més propera, millor valorada, més accessible als ciutadans, pot ser especialment útil a l'hora de teixir una aliança amb empreses, associacions, institucions, generacions molt distintes, agents educatius, per a impulsar una nova cultura innovadora que millore el nostre model econòmic. No és una utopia. El cas dels 7 pobles que estem ací, avalats amb criteris tècnics i objectius pel govern d'Espanya, havent superat un examen, és una realitat, un exemple. Està tot per fer. Si nosaltres podem servir a través d'aquesta associació a crear una potent xarxa valenciana de ciutats per la innovació, recolzada per la Generalitat Valenciana, ens servirà a tots per aprendre, per a millorar i per a vertebrar un país que ho té tot per a triomfar: recursos, talent, història, present i futur. Acabaré recordant Albert Einstein quan ens deia que en lloc d'això treballem dur. Acabem d'una vegada amb l'única crisi amenaçadora, que és la tragèdia de no voler lluitar per a superar-la. Enhorabona a tots. Desitjar-vos èxit en aquesta nova aliança que heu fet entre vosaltres, que estic segur que dinamitzarà a molts d'altres ajuntaments, perquè en aquesta vocació també naix, no naix com un club privat o un club per a uns quants, sinó que naix en voluntat d'impregnar innovació en tot el municipalisme valencià, i estic segur que això serà així.